Soc en Faustí Bosch, de la Ratafia Bosch, i avui porto aquesta ratafia de reserva aquí amb en Martí, del Forn Sant Roc, perquè pugui fer el mus de torró amb ratafia. Hola, sóc en Martí Bosch, del Forn de Sant Roc de Manlleu, i avui farem una mus de torró amb ratafia Bosch. Incorporarem la llet, les fulles de gelatina i el sucre sobre la pasta de torró i la barrejarem fins que quedi bé tot ben incorporat. I ara incorporem la pasta de torró a la nata semimuntada. Dosificarem la mousse i la reservarem al congelador. I ara glacejarem la mousse congelada. I ara omplirem la pipeta de ratafia Bosch Reserva i la incorporarem a la mousse. I per últim hi tirarem el torró. Osona Cuina i Taula Dolça ens apropen els productes de Fet a Osona i de Lluçanès Territori Serè.